un espai controlat de proves, és a dir, és un espai on les empreses, centres tecnològics, centres d'innovació poden testejar les seves innovacions sempre amb condicions reals, és a dir, amb condicions que després es trobaran a mercat i amb una supervisió per part del regulador, de l'administració pública, de tal manera que també suposa un aprenentatge per nosaltres com a administració i com a reguladors. Ens posaves abans l'exemple. A Alemanya han desenvolupat o han implementat un sandbox en el qual han posat a disposició 200 quilòmetres de carretera per poder testejar vehicles autònoms, és a dir, un vehicle sense un conductor, i fer-ho de forma segura amb totes les garanties de seguretat, establint totes les mesures, protocols necessaris, de tal manera que un vehicle que en condicions, o sigui, que no podria circular per una carretera convencional, en aquests 200 quilòmetres de carretera sí ho pot fer. Preveiem poder impulsar un primer sandbox durant el primer semestre del 2027. La idea que fem amb aquest pla d'impuls als espais controlats de proves a nivell de la Generalitat és establir les regles de joc, és crear aquest marc de com han de ser els possibles sandbox que es puguin desenvolupar. Estem treballant a la definició i amb els contactes amb els diferents departaments de la Generalitat per poder definir aquells sandbox on hi ha, per una banda, interès per part de l'administració en impulsar aquests espais i, per l'altra, que hi hagi aquesta necessitat i aquesta voluntat de participar-hi per part de les empreses. A nivell més de sectors, podríem estar parlant del sector de l'aigua, podríem estar parlant del sector de l'agricultura, inclús de la mobilitat sostenible.